que avui fem moniato rostit. Agafa un parell de moniatos ben macos, els peles i els talles a daus. Tant en receptes de dolç com en salat, el moniato és un aliment molt saludable. I amb la CCM tenim una alternativa per no utilitzar el forn, i així estalviem. Les mides, com sempre et dic, són orientatives. Amb aquesta quantitat tindràs un acompanyament per 6 persones. El procediment és molt senzill. Poses oli d'oliva en una cassola. Afegeixes el moniato tallat, sal i pebre. També hi pots posar unes herbes provençals o les herbes que t'agradin més, les que tinguis a casa, i així serà més al teu gust. Remenes bé perquè la sal, el pebre i les herbes quedin ben repartides per tots els trossos i esperes a que agafi temperatura. Quan ja comenci a fregir, ho tapes, afluixes el foc i ho deixes 5 minuts a foc lent. Amb aquesta estona és suficient. Ja pots parar el foc i ho introdueixes dins la CCM i ho mantindràs dins durant 30 minuts o una hora, depèn de com t'agradi de cuit el moniato. Treus l'olla de dins la CCM i comproves com t'ha quedat. Jo l'he tingut una hora i així és com queda, igual que si l'hagués fet al forn i amb molta intensitat de sabor. T'animo a que el facis, és molt senzill i tens un acompanyament fàcil per carn o peix o per fer truita. Si t'ha agradat la recepta, regala'm un m'agrada i comparteix, i així cada cop serem més en estalviar energia. El proper vídeo serà de carn i aquest moniato serà l'acompanyament ideal. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.